Bueno, mira, de moment penso que és una fase ja de desconfinament, com ja bé sabeu. Jo penso que la població s'ha portat superbé, ha sigut exemplar, han seguit el confinament com tocava, que ja és el que passa. Però clar, jo entenc que és un temps ja que s'allarga molt i la gent ja comença a estar així com una mica cansada. Però bueno, portem així com una mica... Els dos últims dies han sigut així com una mica més de gent, la gent ha sortit molt més al carrer, però bueno, portem bé, portem bé. De fet, Aldover és un d'aquests municipis de menys de 5.000 habitants on la gent pot sortir al carrer sense horaris, no? Sí, nosaltres ens van donar franja horària des de les 6 del matí fins a les 11 de la nit. La veritat és que el que és la franja horària dels xiquets s'ha continuat respectant, que, claro, són hores de cara, realment també fa molta calor, en la qual això també és com una mica de problema. Però bueno, de moment la gent ho respecta bastant. El bo que tenim aquí és que molta gent té els seus trossets d'horts, els seus trossets de muntanya i cada un se'n va... Normalment se'n van els fills bàsicament a... O sigui, les distàncies són bastant reglades, saps què vull dir? En això la gent sí que ha tingut bastant de compte. Han vist moltes iniciatives solidàries a diversos municipis de les Terres de l'Ebre. En el cas d'Aldover, què és el que ha despertat més a la gent? No sé si s'han fet vermuts, música al carrer... Com ho heu viscut aquests dies de confinament? Ara ja estem en desconfinament, però aquests dies que la gent ha estat a casa. Aquí, bàsicament, el que es va fer era, bueno, lo dels aplaudiments, bàsicament als xiquets, per portar el bon comportament a una al migdia. Llavors, a les 8 de la tarda sortien a fer lo dels aplaudiments a la gent, als sanitaris. I després, bueno, s'ha anat fent algun vermut musical i després, des de l'Ajuntament, algun rato, pues, s'ha promogut de fer una horeta de música, per exemple, no? Allà al migdia, perquè la gent se distregui una mica més. I després també es va muntar un grup de voluntaris, que són els que... Van intentar de posar-se en funcionament, que realment, agraciadament, no hem tingut que posar en funcionament perquè hem tingut pocs casos per a la gent gran i tot això, però ho han portat des de l'Ajuntament, ho ha fet la brigada. Tot el que és necessari ho ha fet la brigada. Aquí al Dover tenim una companya d'informatius que és la Júlia Alvesa, que ens va explicar, bueno, ens va explicant a poc a través de l'informatiu doncs com s'està vivint aquest confinament també. Per tant, ho han pogut seguir molt de prop. Sant Jordi, com va ser Sant Jordi? Hem sigut un Sant Jordi molt atípic, hem conegut moltes iniciatives de diversos ajuntaments. Com ho vau viure aquí al Dover? Aquí el Dover normalment és la festa del patró menut, vale? I aquí normalment se feia un dia de festa i normalment se feia amb bous. Enguany, clar, en tot el confinament, en lo de l'aforament de gent i tot això no ha sigut possible. De manera que ho han fet d'una manera diferent. Se van agafar i es van fer l'engalanament de balcons. La gent va participar, van posar un poble així com a molt bonic. I després vam agafar i vam fer un concurs de dibuixos i de redaccions. I després se van repartir, doncs, en lloc de que la gent no va poder anar a comprar els llibres de Sant Jordi, a tots els xiquets que van participar se va fer un repartiment del llibre. Són moltíssimes les iniciatives que hem conegut aquests dies. Estem coneixent la circumstància de cada poble al detall. Com preveieu que sigui la desescalada? Estem parlant amb municipis més grans, amb municipis més petits, vosaltres molt més petit que qualsevol altre dels que hem parlat segurament fins ara. Com esteu vivint la desescalada? Dèiem que aquests dies ja no teniu, diguem, unes franges concretes per a que la gent surti al carrer de manera pautada. Com preveieu que sigui el futur, les següents fases? A veure, molta gent d'aquí del nostre poble treballa, per exemple, a Tortosa o llocs així colindants, no? Esta setmana, per exemple, hem començat a treballar a dos peluqueries de les petitetes i, bueno, estem amb ells en contacte per a veure si necessiten alguna cosa o si pensen que alguna cosa, doncs, no funciona bé o tot això. I després, la setmana venent, començarem en el que són bars i restaurants. La nostra idea és de facilitar-los d'ampliar terrasses, vale? Per a que puguen tindre més activitat, clar, i a veure què tal funciona. Doncs, Rosalia, no ens queda res més a afegir. No sé si tu vols afegir alguna cosa més a l'entrevista. No, res més, només dir que la gent crida a la responsabilitat. Encara el tema està en fase de crisi i penso que hem de posar tots una mica de la nostra part i ja està, no res més. Fantàstic, doncs Rosalia Figueroles, alcaldessa d'Aldover, moltes gràcies per haver-nos acompanyat i molt bona nit.
Gràcies, igualment. Moltes gràcies. Nosaltres continuem aquí en directe a l'Estret de Magallanes i avui ens dèiem que Canal Terres de l'Ebre aquests dies està oferint programació especial durant el confinament. Als matins podem gaudir de les tres bessones o també podem inclús fer esport de la mà de molts entrenadors del complex Wind aquí a Tortosa que per totes les Terres de l'Ebre ofereixen classes. Però hi ha programació més concreta, nosaltres us la volem detallar. De fet, avui volem repassar què tenim durant aquesta setmana perquè la gent que ens estigui veient des de casa doncs, pugui gaudir de tots aquests continguts. Començarem amb la Calaixera, que és un programa nou que els qui no coneixeu, doncs és un programa que durant el confinament recupera els moments i les fires i els esdeveniments que han tingut, les Terres de l'Ebre i tots els seus municipis al llarg de tot aquest, tots aquests anys de Canal Terres de l'Ebre. I just aquest cap de setmana, just aquest divendres a les 12 del migdia estrenem la Calaixera amb una programació sobre la fira gastronòmica del recapte de la Sénia. Es podrà veure també durant tot el dia a la tele, s'estrena a les 12 del migdia. El dissabte a les 9 i a les 12 podrem veure la festa Sant Gregori a Santa Bàrbara. També per a aquells que els agrada la gastronomia podran gaudir de la diada de l'ostra de l'Ampolla el diumenge a les 10 del matí. A les 2 de la tarda i després durant tota la tarda també i nit i matinada remissions d'aquesta remissió. També, atenció, perquè este cap de setmana, com cada cap de setmana, tenim els confinaments.